El desencís de na Floràlia, de mossèn Ramon Garriga. L'estimada Melí, reina de la poderosa Camarga, va morir de mort sobtada en dia de festa nacional. El rei viudo la va plorar desconsoladament amb ses dues úniques filles. La filla gran tenia 2 anys més que la petita. Com a pubilla, li pertanyia l'herència de la corona. I ves què són les coses. Tenia un posat i un semblant que la desmereixien tota. Son cabell era d'un ros d'estopa polsosa. Tenia la pell morena i pigada com un ou de griva. El nas arremangat, els ulls incolors i estentissos, i un cos tot mal atxurat. Vaja, a dir veritat, desesqueia per a princesa de la poderosa Camarga. En canvi, la filla xiqueta era la donzella més xalesta que pugui haver-hi sota la capa del cel blau. De tan bufona i polida, s'hauria dit que la bondadosa reina Melí, sa difunta mare, li havia llegat tots sos tresors de gràcia i gentilesa, perquè heu de saber que com la reina de la Camarga no se'n coneix certament cap d'altra més hermosa al món. La infanta agraciada també els hi tenia de rossos els cabells, però eren d'una simpàtica rossor de seda i or, així com una cavallera de panolla tendra. Era blanca i rosada com una camèlia. Sos ulls eren blaus com 2 floretes de borratja, sos llavis vermells i riolers com 2 clavells, i son cos tenia l'aire i l'esbaltesa d'un llirijonc. El bell nom de Floràlia certament li anava ajustat com l'anell al dit. El rei no en feia pas altre estat de que la filla petita fos més gentil i agraciada que la gran. Ell era bon pare i les estimava ambdues amb la mateixa fusió del seu cor magnànim, i no sabia pas mai estar sense elles. No celebraven festes i alimàries cortisanes, ni es feien solemnials recepcions de prínceps i d'infants i ambaixades dels reines veïns, que les 2 filles no prenguessin seient una a cada costat del seu pare en lo mateix soli reial. I vet aquí que els prínceps i els infants i ambaixadors tot seguit reparaven en les imperfeccions de la gran i en l'exquisidesa de la petita. I certament feia de mal dissimular l'atracció i la simpatia que tots sentien per la infanta na Floràlia. El galant príncep d'Anglaterra era casador i no trobava donzella prou excel·lenta. Va sentir parlar de la bella Floràlia i sense més espera cap a la Camarga falta gent, amb tot un seguici de patges i cavallers, d'heralds i gonfaroners. Mai al palau del rei otoman s'hi era feta una rebuda tan solemne i fastuosa. Vet aquí que el donzell príncep d'Anglaterra trobà deliciosa i del seu gust na infanta na Floràlia, i a l'oferir-li la joia com a recordatori de sa visita, no pogué abstenir-se de besar-li discretament els dits blancs i rosats, carfits d'anells de pedreria, i de somriure-li bondadosa i carinyosament. La germana gran, hereva de la corona, a l'adonar-se del furtiu petó i de la rialla, va mossegar-se el llavi i, enrogint-se de galtes, sos ulls opacs somitejaren. D'aleshores ençà, la princeseta, na Melí, semblava una altra. Sofria com una ànima penada i feia condol de veure-la. Havia avorrit tot el que abans li donava més ple i la feia més contenta. Ara la donava per passejar-se tot el dia com una alalada pel frondós jardí, ben empolainada amb sa vesta rosada com la flor de la malva reial, i el folgat mantell ramejat d'antiqueles, la cabellera trenada amb brins d'or i seda, ses xineles blanques i son ventall de plomes irisades. Veient-la passejar tan solitària, la garsa domesticada se li parava damunt l'espatlla i li baquetejava les arracades, i ella se l'esquivava reganyosa i malhumorada, fent voleiar son mocadoret de puntes de seda. I si per cas l'enrondaven els paons amb llurs cues esteses
com vanos magnífics de tornassols i reflexes metàl·lics, o rodes de fortuna campides d'ulls i de signes jeroglífics, elles se'ls feien llamp rebequeria, i els paons desairats se'n tornaven moixos amb la cua plegada i arrossegant-te. Ni les corrandes amoroses del gentil trobaire li eren prou grates. Fins la gòndola, la vella gòndola veneciana que era sa distracció preferida, havia avorrit. I la gentil barqueta restava fermada a les escales del verader que s'encatifaven de llims i molses, com enyorant el deliciós barquejar per la llacuna tranquil·la que reflectava els violats salatges, els núvols nacarats del capvespre i les taronges d'or de la illa dels cignes. Els martinets blaus no es veien molestats pel pas de la gòndola majestuosa amb son dosser d'escarlata, folrat d'ermini i rematat amb plomalls blancs. I, esclar, niaven més a ple els ocells de safir, sota les baladres i les amples fulles dels canars begònies. Els cignes blancs també s'enyoraven del cant del remer i del xipollejar dels rems daurats, i se'ls veia voltar la gòndola amb les ales estarrufades i el coll enarcat, xamagossos i melancòlics. Tot ho havia avorrit, i ara sols preferia passejar-se ben solitària, trista i consirosa pel jardí, a l'ombra dels cedres corpulents, dels olorosos magnoliers i dels cinamoms de platejada fulla. Un vespre, en què de tant sofrir veié que havia plorat molt, la cambrera major, que la cuidava de naixença, s'aventurà a preguntar-li: «Com és, mi senyora, que se us veu tan trista? Els vostres ulls me diuen que heu plorat. Me voldríeu dir, mi senyora, de què heu plorat? És que em fa greu pena veure-us tan trista, jo que us voldria sempre tan alegre». Aleshores, l'afligida princeseta va contar-li fil per randa les gelosies que la consumien per veure que sa germana, essent més hermosa que ella, els infants i prínceps se n'ull prenien, mentre que en ella ni se la miraven. Li va contar com havia espiat el petó i la rialleta amorosa que el príncep d'Anglaterra havia fet a na Floràlia, i com ara l'enveja se l'enduia i la curava, tement-se que això no tindria pas més remei que amb la mort de na Floràlia. «Deixeu-me dir, mi senyora», va fer la cambrera, «a essa de vos sabeu què faria? En l'enronat castell que en diuen del Malastre hi viu una bruixa molt endiestrada que sap consells de tota mena. Com fora que ella no us dongués un bon remei? Doncs feu-me-la venir la nit de demà mateix que ningú se n'enteri. Li obrireu la porteta falsa i l'acompanyareu secretament fins a la meva cambra. Més abans, cal que unteu amb oli bullent els golfos i forrellats per a que no grinyolin i tingueu la llebrera fermada i tancada per a que no la bordi. A la vinenta nit, en entrar per la porteta falsa, la bruixa desgarbada i escabellada, els ulls vermells com de galàpet i amb son bastó de canya verda a la mà. Caminava descalça i de puntetes per a no fer remor i es presentà a la cambra de la princeseta. Aquesta es desfogà de tots els sofriments que la consumien i quan hagué acabat son relat, la bruixa, somrient maliciosa, barbotejà aquestes paraules: «Això, rai, prou tindrà dop. Veureu, aquesta nit mateixa, la infanta na Floràlia somniarà que el vell príncep d'Anglaterra li besarà el front i esdevindrà que el petó tornant-se a brasa ardenta, la infanta es deixondirà esturada i plorant, car un carboncle li haurà sortit al mig del front donant-li greu turment. Els metges més acients no li entendran el mal i totes les magies receptades seran inútils i el mal lleig li anirà creixent, menjant-se-li tota la blancor del front. Aleshores algú dirà: la bruixa del castell del Malastre és curandera molt entesa en mals d'aquesta mena.
I el rei, que ho sentirà, respondrà: «Morta per morta, feu venir cuita corrents la bruixa curandera». Llavors jo vindré i diré: «Al bell cor del meu bosc de garrics i argelagues centenàries hi tinc un gorg blau molt fondo, tot poblat de vidrioles, de salamandres verdes i sangoneres vermelles. De tan fondo que n'és, no hi creixen mai les bogues. És quiet i encantat, i ses aigües pures tenen gran virtut medicinal. Cal, doncs, que la infanta Nafloràlia, abans de llevar-se el sol, s'arribi al gorg blau, s'hi es bandeixi el front 7 vegades i serà guarida al moment. Però no pot anar acompanyada per dins del bosc frondós de ningú més que de sa llebrera. Heus aquí la recepta que jo donaré. I sabeu què passarà? Que la infanta Floràlia, a l'emmirallar-se en l'aigua blava, li esdevindrà un desmai i caurà al fons del gorg, restant-hi per a sempre convertida en gerreta que no es desencantarà fins al dia en què per atzar algú l'entregui i hi posi a dins una toia de flors. Un cop acabat son parlament, la bruixa s'aclofà en terra i amb ses ungles llargues, damunt la catifa ramejada i campida d'escuts i corones, traçà la silueta d'una gerra esvelta. Après, se redreçà, amb sa canya verda signant l'aire 7 creus de conjur i 3 cercles, i se n'anà per la porteta falsa, tot rient per sota el nas de Boseroca, riu que riuràs, com qui acaba de pensar-se en una. I tal dit, tal fet. La infanta Nafloràlia, de matinet, se despertà plorant, perquè havia somniat que el príncep d'Anglaterra la besava impur al mig del front. I com el petó era ardent com una brasa, heus aquí que de sobte li havia nascut al front un mal lleig que la turmentava dolorosament. Els metges més doctes no sabien de què se les havien, i com més receptaven, més empitjorava la infanta. I un cranc afamat li tacava tota la blancor de son front de verge. Algú va dir que la bruixa del castell del Malastre era una molt entesa curandera per aquestes dolences, i el rei manà que incontinent l'anessin a cercar. La bruixa acudí pressosa al palau, examinar el mal lleig i receptar les aigües del gorg blau, que es trobava al bell cor del bosc de garrics i argelagues centenàries, dient que calia que la princesa hi anés abans de punta de sol, sola i verna, tot lo més acompanyada de sa llebrera. L'endemà matí, abans d'eixir el sol, la infanta Nafloràlia, acompanyada de sa fidel llebrera, se n'entrà plorant i tremolant d'esglai i de besarda cap dins d'aquell bosc de garrics i gatoses centenàries. Tant tos hi havia arribat, se'n rebejà el front amb les aigües gelades, més el cap li rodà i caigué al fons del gorg, tal com havia predit la mala bruixa. Entretant, corrien les hores pel rei. Els cavallers, patges i heralds, qui esperaven el faust retorn de la vella infanta sana i salva, corrien llargament les hores i la infanta no tornava. Passà el dematí i passà també la tarda, sense que aparegués la infanta. La llebrera udolava tan llastimosament, allà dins, al fons del bosc, que el rei, al sentir-la, va dir: «Cavallers, ma filla és morta, car la llebrera plora. Cavallers, entreus al bosc i torneu-me la filla, tant si és morta com si és viva». Més van trobar tan sols la fidel llebrera, udolant llastimosament, els ulls fits en el gorg blau. Passaren dies i mesos, i passaren anys també, i res se sabia encara de Nafloràlia ni de la bruixa. El rei i la princesa i tota la cort varen endolar-se i tothom va plorar la gentil i malaurada infanta. Heus aquí que l'aigua del gorg, a còpia de moltes pluges, s'anà escorrent torrents avall fins al mar, a l'altra banda d'una muntanya, i la gerreta, tot rodolant,
torrenteres avall, també va anar a raure-hi. Un pescador de coral, fent capbussons, va trobar-la un dia, restant admirat de sa gentilesa, car era la cosa més preciosa del món. Ses nanses eren de vori, el coll de coral, amb un fris de perles, i tota ella era com pintada de peixets de plata, de vidrioles i salamàndries de nacre, i a més era guarnida de peixets recoberts d'escates daurades. Era cosa tan bella, que la muller del pescador al veure-la va dir: «Això no és joiell per casa nostra, som massa miserables. Saps què em faria jo?» «Què em faries?» «Jo em faria present d'agraïment al nostre generós rei Usman, qui et deslliurarà de la injusta presó que sofries. El pobre viu tan trist des de la pèrdua de sa vella Floràlia». I tal dit, tal fet. L'oferiren al bon rei, qui s'era tot envellit d'enyorança i de tristesa. Era molt malalt el rei i seia en poltrona, enmig de coixins. La jarreta blanca va agradar-li tant que digué: «Poseu-m'hi a dins un ram de flors i deixeu-la estar ací damunt ma taula, car és joia exquisida i m'enamora veure-la». I posaren un ram de flors, només triat dels jardins reials. I heus aquí que, a poquet a poc, insensiblement, els lliris s'anaran tornant com un front de verge, i els miosotis com uns ulls blaus, i les roses com unes galtes llamoses, i els clavells com uns llavis riolers. I la jarreta blanca fins semblava que creixia com visió de somni, que el coll s'allargava i els peixets també, que la cintura senyia i la botxa s'abombava com uns pits de donzella i que un aire movia lleugerament les robes blanques brodades de vidrioles, peixets de plata i salamàndries de coral. I tot sobtadament les airoses nanses es desplegaren i restà desencisada la infanta na Floràlia. Abraçant el seu pare malalt i barba blanc de tant enyorar i sofrir, perdonà sa germana i fou feliç el reste de sos dies. A darrere la porta n'hi ha un fus, i acabat, amén Jesús. Heu escoltat el desencís de na Floràlia de mossèn Ramon Garriga.